és molt greu. Que el govern de la Generalitat de Catalunya, que el govern de CiU, opti per defensar interessos privats en lloc de posar-se al costat dels ciutadans de Catalunya i dels interessos col·lectius del nostre país, que avui, amb tota la legitimitat, es manifesten en dir que no volem pagar més peatges. Sap perfectament el govern de Convergència i Unió que han pres una decisió il·legal. Saben perfectament que no hi ha cap base jurídica per poder interposar multes davant dels ciutadans que diuen no vull pagar, perquè no s'infringeix cap article del reglament de circulació.